Cançó es posen els cinc germans o germanes que estan en un llit així en l'aire i la cançó diu n'eren cinc en un llit i el petit ha dit i vosaltres si voleu dieu un fora, d'acord? N'eren cinc en un llit i el petit ha dit un fora, queden quatre en el llit i el petit ha dit un fora, queden tres en el llit i el petit ha dit un fora, queden dos en el llit i el petit ha dit un fora, queda un en un llit i el petit ha dit bona nit. I se'n va a dormir. D'acord? Doncs...